Navego un patí des que tenia 13 anys i ara que en tinc 56, doncs 43 anys navegant sobre el patí de vela. Soc el Xavi Roca, soc membre del Club de Mar de Vilanova. El que caracteritza el patí, sobretot, és la manca de timó i es governa pel moviment del pes sobre el vaixell. Quan anem a proa o anem a popa, fem canviar el centre de resistència i això fa que giri a sotavent o a barlovent. El que ja és una simbiosi, no? Passem a formar part de l'embarcació. És com un festeig, com si anessis a ballar. L'any 42, en 1942, a Vilanova, precisament on estem, es va organitzar una regata on els diferents fabricants van aportar els seus prototips i es va decidir quin seria el vaixell que avui en dia tenim. T'oblides del món, t'oblides dels problemes i el teu objectiu és gaudir i passar-ho força bé.